Les restriccions de la mobilitat comarcal no afectaran a la celebració de la 12a edició de la cursa de la Cameta Coixa de Miravet aquest diumenge. Els participants de fora de la Ribera d'Ebre hi podran assistir si omplen uns documents. Tothom que participi, que estigui inscrit a la cursa, doncs, aquesta persona rep doncs, un correu conforme s'ha inscrit a una cursa de la Copa Catalana. Si és federat, pot accedir a un entorn privat de la federació on es pot baixar un certificat conforme pot estar inscrit i, per tant, no només està inscrit, sinó que també està federat, es pot desplaçar i amb aquesta informació, més el certificat d'autoresponsabilitat. La pandèmia va fer impossible que aquesta cursa de muntanya se celebrés l'any passat i enguany ha provocat alguns canvis. La tradicional sortida des del castell no serà possible i es farà des de la plaça de l'Arenal. Aquest lloc també serà el punt d'arribada. L'organització també ha reduït el nombre de participants que es podien inscriure. Normalment hi havia uns 700 corredors, en canvi enguany només hi ha uns 250 dorsals. A més, la sortida es farà en calaixos de com a màxim 28 persones. I llavors la idea és fer sortides escalonades, no? Cada 30-40 segons, doncs un calaix, no? Llavors els altres calaixos avancen i així anirem fent fins als 250 i pocs corredors que al final tenim inscrits. Tampoc serà possible l'assistència de públic. Per una altra banda, la nidificació de l'àguila cua barrada també ha modificat el trajecte habitual. Aquesta cursa puntuarà per la Copa Catalana de Curses de Muntanya de la FEHC.